Tu, mira, mira, ara repassarem algunes imatges de l'Àngel Casas en la seva presència a TV3. Saps quina pinta, no? Gràcies, Susana. Gràcies a vosaltres, Àngel. Si et vols quedar, moltíssim, jo et deixo quedar. Tu mira, mateixa. Mira, per aquí darrere. Sí? Sí. Vas acabar de perfilar la robeta de la Teresa Gimpera, que després ens ensenyarà. Molt bé. D'aquí una estona, doncs, veurem la roba que es porta aquesta primavera i estiu pel que fa a nens joves, a nens que escolten un tipus de música, potser la que ara hem ensenyat, no la que l'Àngel Casas dominava tant i tant en el seu moment. Però la música té una edat, o cada edat té una música, i el normal és buscar una música senzilla. I deia un espectador que de música té el seu moment. També hi estàs d'acord, Àngel? Mira, la Barceló, quin vestit duia. I el Josep Maria Bax. Jo el Bax, però el Bax també anava a fi, però la Barceló, que enllaçet aquí. Això que era un cap d'any, Àngel? No, era un programa especial sobre les loteries de Catalunya, alguna cosa d'aquestes. Ah, sí, senyor. Temps era temps. Això era temps amb el president Pujol. Quants programes has fet aquí, TV3, Àngel? Aviam, vaig començar... He fet diversos cap d'anys. Si compta com a programa, ens veu que n'he fet 3 o 4. El senyor... Ai, el senyor, L'Àngel Casas va ser el primer? El Casas Show, sí. El primer va ser el primer cap d'any abans del Casas Show. Abans que s'inaugurés TV3. O sigui, encara no hi havia emissió regular i es va fer un cap d'any. Després el Casas Show... Després vaig fer una cosa que es deia Cas Obert. Cas Obert. Que era un programa de crims, i d'assassinats i de delinqüència. Després el Temps era Temps, he fet un programa que es diu Totes aquelles cançons. Un programa molt musical, també. Exacte, sí. I després, que és un documental, era un documental. Sí. I després vaig fer, alguna cosa més. Ah, sí, vaig dirigir, però no vaig sortir jo, diguéssim, un programa de vins. Sí. Que es deia L'Esperit del Vi. Certament. I alguna cosa més que me n'oblido, I què et queda? Ho dic perquè, esclar, ara a aquesta hora, ja és Setmana Santa, molta gent està fent vacances i, per tant, pot veure el programa. Són espectadors que habitualment a aquesta hora no són a casa i molts són joves, molts nois i noies que possiblement... Sí, home, ja no se'n recorden de tot això. En el seu moment no recorden, però aquest senyor va ser molt important en els inicis d'aquesta tele de TV3 perquè ell va portar totes les figures, mira-te'ls, totes les figures habides i por haver, Sí, i les que hi havia en aquells moments i les que hi havien estat. Qui et va quedar per entrevistar, Àngel? Home, molta gent, el Sant Pare, per exemple, però aquell no... Aquest parla excàtedra, no dona entrevistes, m'entens? I per tant, sigui el que sigui, no concedeix entrevistes, no té per què explicar-se. Amb qui et vas quedar amb les ganes d'entrevistar? Jo crec que amb ningú, vull dir, aviam, jo sóc molt pragmàtic, i conec molt bé aquest ofici i sé que el que no pot ser, no pot ser, i a més és impossible. Però esclar, mira, de somnis també es viu, no? Sí, però normalment quan ens proposàvem alguna cosa, en aquella època, perquè això de la tele ha canviat molt, acostumàvem a aconseguir-ho. I moltes vegades no érem més ambiciosos perquè ja teníem el programa cobert, vull dir que tampoc ens feia falta... Esclar, és que vam portar molta gent, de tota mena. I a més tenint en compte que aleshores totes aquestes estrelles, superestrelles que ara doncs veiem al cinema, no venien tan sovint a Barcelona, només venien per l'Àngel Casas moltes vegades. Ah, sí, i a més se'ls havia d'explicar que era Barcelona, perquè estem parlant d'abans dels Jocs Olímpics. Que no en tenien ni idea. No en tenien ni idea, no sabien si anaven a Guinea o a Marrakech, no sabien exactament. I a més és un programa, però esto es España, sí, però hi ha més una televisió que es fa en català perquè és un país dins d'Espanya, els havíem d'explicar tot això, i dèiem, bueno, vostè porti'm allà i ja ho arreglarem. Avui dia és molt habitual que en una ciutat com, bueno, o a Catalunya en general, vaja, vinguin aquestes... Ai, sense anar més lluny, ahir es van entregar uns premis, després en veurem imatges, i aquí va aparèixer la crem de la crem, els premis Laureus. Sí, el que passa que normalment quan venen els artistes internacionals o la gent popular internacional, venen de promoció i aleshores ja tenen una agenda tancada. Clar, la gràcia nostra era que només venien per nosaltres i se'n tornaven a anar. I això valia diners, Àngel? Això costava una pasta poca en aquella època, perquè tot això de la celebritat s'ha anat muntant. Però en aquells moments nosaltres començàvem amb aquesta feina i no... A vegades ens posàvem d'acord amb programes italians, per exemple, de la Cinque, a Itàlia, i entre els dos els feien venir, saps? I recordes algun dels personatges d'aquells que dius m'ha costat perquè m'ha demanat, ja no econòmic, ja no diners, sinó m'ha demanat, no sé, la Teresa Gimpera... Ai, la Teresa Berengueres algun dia ens ha explicat aquí que era col·laborada teva. Has explicat secrets, perquè ella ho coneix més que jo, perquè estava darrere del programa. Però tu n'has patit algun d'aquells que dius apa, quina mania t'aquesta. Home, jo me'n recordo una cosa que em va fer molta gràcia, va ser la Joan Collins, quan feia Dinastia, era? Dinastia, no? Crec que sí. Em sembla que era Dinastia. Si no, era Falcon Crest, era Dinastia. Ai, ara m'has matat. Bé, és igual. Dinastia, penso que... Els espectadors ens ho diran. Sí, era Dinastia, l'Alexis. Sí, exacte. Doncs que va demanar... Jo la vaig portar dues vegades, en dos anys diferents. La primera vegada era quan estava dalt de tot, de la popularitat, i llavors va demanar que a tot arreu on anés, és a dir, no només als restaurants, sinó si feia una roda de premsa, a l'hotel, hi hagués un ram de roses de color préssec, que no és fàcil, i sobretot fa 20 anys. I que fessin bona olor, a més a més. I a més,
una ampolla de Dom Perignon, de xampany. Bé, nosaltres vam complir. Escolta, jo em vaig posar morat de Dom Perignon, perquè no em va obrir ni una. No va agafar ni un ram de flors. O sigui, jo no sé si va ser el manager que s'ho va inventar, però van quedar totes les flors que valien una pasta, i tot, el Dom Perignon sí, no me'l vaig agafar, perquè... L'equip del programa, no? L'equip del programa anava darrere, potser el Dom Perignon.